Moltes gràcies per haver vingut al Mercat de Primavera, al tercer mercat. Estem molt contents, principalment perquè hem vist que ha sigut un èxit i sobretot perquè ens ha sortit el sol. Estem molt contents que hagueu vingut, és el tercer any que fem mercat. Veig que heu col·laborat, esteu tots aquí comprant i gastant molts diners. I com cada any fem un petit passeig per les parades i fem una valoració i donem uns premis. Aquest any hem tingut bastantes parades, en total 14, oi, Montse? I ara us direm, des del tercer al primer, com ha quedat el tema, d'acord? A veure, com a tercer premi, a la més simpàtica, elaborada i ben treballada, sisplau, el món de les joguines. Per tant, Mònica, Adrià i Arnau, aneu pujant i un aplaudiment a recollir el vostre premi. Un aplaudiment i foto. Doncs ara passarem al segon premi. El segon premi està molt treballant l'estratègia de màrqueting. Hem de reconèixer que l'originalitat aquí ha sigut un tema important. Per tant, pleguem aquí a totes les noies de la parada dels desitjos de segona mà que pugin a recollir el segon premi. Un aplaudiment, sisplau. Això feia falta, i tant. A veure aquestes noies, les de la gorra, exacte. Per aquí, no tinguem un petit sirena. I el segon premi per a... Júlia, Andrea, Martina, Sisè de primària, Déu-n'hi-do, un aplaudiment. I finalment ens ha comptat, ha tingut el seu què, la seva discussió, però com a primer premi, per la posada en escena, el treball i la laboriositat per a l'Aulet de Primavera. Cristina, Zaira i Laia, vingueu cap a l'escenari, sisplau. Per aplaudiment. Aquestes són veteranes, i han repetit. Vinga. Laia, Zaira, I quin curs feu? tercer, Què? de primària, cinquè de primària. Doncs ja ho veieu, cinquè i tercer de primària, primer premi. I la mama? Mira, un gran important. Esperem que disfruteu força i teniu fins a la 1:30 per continuar comprant i gastant molts euros. Bueno, ara us passem al clau de clau. Els pallassos del clau de clau funcionaran molta marxa per ballar al Mercat de Primavera. Vinga, va, tots